Moltes gràcies a totes les persones presents, a més que hàgiu pogut vindre en uns moments tan moguts com els que estem vivint, amb uns embussos que n'hi ha per tota la ciutat, que de fet no totes les persones que reben els premis han pogut arribar encara, esperem que arribem a temps i si no, doncs ens apanyarem. I moltes gràcies, regidora, regidor de l'Ajuntament de València, per haver vingut. Un any més celebrem el lliurament dels Premis Pont del Mediterrani, organitzats per l'Associació Cívica Mostra Viva del Mediterrani i que és un dels esdeveniments culturals més importants al País Valencià. Així ens trobem reunides personalitats i entitats rellevants de la societat, cultura i pensament de la Mediterrània. En edicions anteriors han sigut reconeguts i reconegudes, entre d'altres, la cineasta Agnès Bardà, l'escriptor Manuel Vicent, la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, l'Assemblea Parlamentària del Mediterrani, el gestor cultural José Luis Pérez Pont, el dissenyador Javier Mariscal, l'alcalde Joan Ribó, el Centre Octubre, com bé ha dit Emili, o l'actriu Magui Mira. No obstant, no podem amagar-ho. Aquesta és la celebració més trista des que començaren a lliurar-se aquests premis. La tragèdia humana i ecològica desfermada a causa de la dana del 29 d'octubre, juntament a la negligència política del govern de la Generalitat Valenciana, va causar més de 220 morts i desapareguts, així com una gran quantitat de catàstrofes irrecuperables al medi ambient, a més de pèrdues materials i econòmiques. Per això, des de Mostra Viva del Mediterrani, compartim l'exigència de responsabilitats feta pel sector cultural valencià a la Conselleria de Cultura a través del seu manifest on reclama una resposta clara i urgent davant la seva deixadesa en aquest difícil moment per al sector. Així, aquest lliurament formava part originàriament de la programació de l'Encontre d'Escriptores i Escriptors del Mediterrani, que s'havia de celebrar la primera setmana de novembre i que, evidentment, per a causa de la dana es va suspendre. Tot i això, hem volgut mantindre aquest esdeveniment que, en particular, amb l'impuls de l'equip de govern que va formar part de l'alcaldia de València l'any 2015, ha ocupat un lloc preeminent en la cultura valenciana. Perquè, tal com es va demostrar durant la pandèmia de 2020, la cultura, el pensament i els moviments socials han d'ocupar un lloc preeminent en la reconstrucció de la nostra societat. Les grans tragèdies requereixen de profundes reflexions a través de les quals es tracta de millorar el moment en què vivim, que fomenten la solidaritat especialment cap a les persones més vulnerables, en particular dones, infants i població migrant, que són les que més pateixen durant les catàstrofes i, sobretot, que arraconen els discursos d'odi i les mentides que ens enverinen diàriament. Així, la reflexió sobre el que va passar des del 29 d'octubre serà la que travessa aquest lliurament dels Premis Pont del Mediterrani de 2024. Igualment, també volem expressar la nostra solidaritat amb els pobles palestí i libanès sotmesos a intolerables crims contra la humanitat. Per a començar, projectarem un vídeo que ens han cedit molt amablement els Premis Els Temps de les Arts i la productora Santa Mandra. Està realitzat pel cineasta i documentalista Lluís Danés, interpretat al violí per Mireia Clua i recitat per Pau Alavajos. Pensem que és una manera molt emotiva de tindre presents les persones damnificades per les últimes danes a València, així com homenatjar al gran poeta valencià Vicent Andrés Estellés en el centenari del seu naixement. Muixeranga. Assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble, i seràs per a sempre poble. I patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera, i tindràs fam,
i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci. Car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en cap altra posteritat com no siga la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble.